Comissions Obreres assegura que més de 1.000 treballadors no podran cobrar cap subsidi aquest hivern, ja que la temporada s'ha escurçat tant que els fixos discontinus no poden cotitzar. A més, es preveu la creació de menys lloc de feina, ja que els turoperadors i els hotels reduiran l'activitat. El conseller de Turisme, Miquel Nadal, s'ha reunit amb membres del sindicat que li han traslladat la seva preocupació. Tant Comissions Obreres com la Conselleria estan disposats a col·laborar per reduir l'impacte de la crisi en els treballadors del sector. La reunión ha sido interesante en el sentido de que ellos comprendían y entendían la realidad del sector, de que nosotros le manifestábamos que el sector turístico no era solamente la parte empresarial, que también la conforman los trabajadores y las trabajadoras, y ellos desde luego saben perfectamente cuál es la realidad y se han puesto pues a nuestro servicio o a nuestro lado.